El Deportivo Liceo ha estat just mereixedor del duel entre catalans i gallecs, però les decisions arbitrals han tornat a marcar un maig que ha acabat en picabaralla. Sobre la pista s'han vist fins a 8 accions de bola aturada i 5 targetes blaves. La condició arbitral i la duresa del conjunt gallec han marcat la primera meitat de partit. Els visitants han estat els encarregats d'inaugurar el marcador al minut 6 gràcies al francès Bruno Di Benedetto. Els de Jordi García no han trigat a contestar, amb un xut creuat d'Àlex Rodríguez, que ha acabat al pal. La mala fortuna ha passat factura als reusencs quan al minut 18 els de Corunya han fet el segon de la mà de Maxi Oruste. Càndid s'ha avançat per rebutjar una bola, deixant així la porteria buida. 4 minuts més tard, el Ferro ha tornat a ser el protagonista amb 2 pals, una rematada de Marc Julià i un tir de Dava Torres a falta de pocs segons per arribar al descans. Ja a la represa, el partit ha pujat d'intensitat i el Liceo ha mostrat la seva cara més beligerant. El Reus ha vist compensada la seva paciència, però no ha sabut aprofitar les oportunitats. Al minut 30, Julià ho ha tornat a intentar, però l'Olotí s'ha tornat a topar amb el pal. Un minut després, era Dava Torres qui, després d'una blava Julià, avançava el Liceo fins al 0-3 des de la pena màxima. En la jugada següent arriba la desena falta dels roig i negres, quan Roberto Di Benedetto no ha pogut batre a Càndid Ballar. Àlex Rodríguez tampoc ha fet diana al 36 des dels 5 metres, tot i que 2 minuts després ha culminat l'1-3 amb un llançament de directe. Els ganxets s'haurien pogut enganxar el partit, però ni César Carballeira ni Joan Salvat han pogut superar Carles Grau, avui esplèndid. El porter reusenc ha aturat també un penal a Maxi Oruste. Llàstima que res ha pogut fer per evitar el quart i definitiu gol de Marc Grau al minut 47. Hem intentat recuperar l'equip al màxim possible. Jo crec que hem corregut molt. No hem tingut la fluïdesa que vam tenir dissabte, però tampoc ens ha acompanyat gens la sort. Penso que si ens haguéssim enganxat al partit, la història hauria canviat i no hem tingut aquesta sort. D'aquesta manera, el conjunt de Jordi García no serà cap de sèrie a la Copa del Rei i li cedeix el quart lloc de la competició regular al Noia Freixenet, que ha guanyat en jornada unificada al Club Pati Vic. Divendres a les 9 del vespre, els roig i negres disputaran un nou partit, el primer de la segona volta d'hoquei lliga contra el Girona, al Palau d'Esports.